Unes acotacions perquè la situació és completament nova i és completament anòmala, però alguns d'aquí fa molts anys que ens coneixem, almenys ja fa uns quants anys, i ens hem vist en una banda i l'altra i defensant postures provades. Jo li dic, senyor Brugaroles, al grup de la CUP, al WhatsApp, em preguntaven si era vostè que estava parlant o, si, o qui estava parlant per vostè com a portaveu i expert en economia que n'és del grup de Junts per Sant Cugat, perquè estava proposant unes propostes que nosaltres no li hem sentit mai brindar ni fer ni implementar. Jo sé que la situació és anòmala, però que vostè parli de repartició, de redistribució i de justícia social quan ha sigut un defensor dels privilegis, sí, ha sigut un defensor dels privilegis, inclús en àmbit municipal, històricament, i vostè és un expert, no passa res, era un gust parlar d'economia amb vostè, perquè vostè sabia defensar molt bé les tesis neoliberals, però ara també, bueno, jo no ho sé, ho dic perquè també ens ubiquem una mica. En aquest sentit, el senyor Sergio Blázquez és molt més coherent, ells sempre defensen això, defensen que el bolsillo del contribuyente pues, estigui més, no?, estiguin més disponibles. Nosaltres sempre els diem, si no podem recaptar, no podem aplicar mesures redistributives. Per tant, per nosaltres és absolutament imprescindible recaptar impostos. Què vol dir això? Doncs que des de l'administració tenim la capacitat de detectar on són les mancances més grans, qui té més necessitat, qui té més necessitat una família monomarental de que els donem ajudes per aliment, només ho podem fer recaptant i redistribuint. Que nosaltres som uns rojeres, ens agradaria encara redistribuir molt més la riquesa i que gravaríem les grans fortunes, cosa que el partit del senyor Brugaroles no hi estava d'acord, i les gravaríem molt a gust i encara redistribuiríem molt més i alliberaríem pressió fiscal a la majoria de la gent que és la classe treballadora, per descomptat. Però que vostès plantegen des d'aquest àmbit municipal, des de l'àmbit municipal en el que avui ens parlem, nosaltres hem sigut molt honestos, nosaltres ho sabem que això és un incendi, però vostès ens estan dient, és que amb aquesta cuba d'aigua no s'apaga l'incendi, per tant, res d'aigua. I vostès estan votant, senyors de Junts per Sant Cugat, votaran en contra, diuen, és que el nostre vot no és transcendental. Sí, però és simbòlic, perquè estan votant en contra d'ajudes al lloguer, d'ajudes d'alimentació, mirin-se bé contra què estan votant, que això després ho hauran d'explicar. No per ser insuficient vol dir que no sigui absolutament necessari. És evident que és insuficient. Ens estem afrontant una crisi econòmica d'una envergadura pel que parlen els experts, similar a la reconstrucció de la Segona Guerra Mundial. Ja ho sabem, això. Però vostè, senyor Brugaroles, ens ve a parlar avui aquí i ens parla del PIB com si fos una responsabilitat de l'Ajuntament i ens parla que baixem la recaptació quan sap que és l'única eina que tenim de redistribució de riquesa i ens explica que hem de lluitar contra l'IBEX 35 a escala global des d'un municipi de 100.000 habitants. En sèrio que està fent demagogia amb el patiment de la gent i la completa confusió a la que està la gent afrontant la seva vida laboral i econòmica imminent. Home, no sé si és massa just això, senyor Brugaroles. Jo vostè l'admiro molt i l'escolto molt, però el que estan fent avui, realment, em sembla de l'alçada d'un campanar. I tenia ganes de dir-ho perquè, sincerament, els senyors de Ciutadans doncs, han fet un acte de generositat, fan una abstenció, no estan d'acord. Les seves mesures i la seva doctrina és neoliberal. Ells no estan d'acord amb això, però diuen, miri, això s'ha de tirar endavant, d'acord? Doncs, bueno, jo no comparteixo la seva doctrina, però els hi reconec. Però que vostès avui es vulguin desmarcar, marcant aquest perfil polític que no entén cap a on va i estiguin votant contra mesures com les que estem votant, d'alimentació, d'ajudes a l'habitatge, d'ajudes als subministraments, per mi és, i crec que per molts encugatens, avui mateix és incomprensible. Gràcies.